és localitzar la teua. Felicitarle por lo que está haciendo. Pues bueno, nosotros tenemos dando fuerza que sea de Espera, otro. ¿Está aclarado o no? ¿Está ahí, no? Estamos preparados para hacer otra, ¿vale? Sí. Hoy da comienzo un sueño, un regalo que esta Diputación de Valencia e Imelsa con sus brigadistas nos van a hacer a las enfermedades raras. Decirle que estamos aquí. Víctor, ha llegado el día, te toca a ti. Muchas gracias, buenos días. Per a mi això és un somni perquè fa 3 anys vaig començar junt als meus amics de Cazarretos una lluita, en principi, en primer lloc per ajudar a Maria. Maria tenia síndrome de Rett, i vaig conèixer la història de Maria i em va calar molt a dins. L'únic que sabia fer-hi per ajudar-la era córrer, és l'únic poquet bo que sé fer és córrer, i la manera que vaig trobar per ajudar-la era això, era corrents. 3 anys després estem així, davant de moltíssima gent per a començar un camí que vull que siga camí de l'esperança, camí per a totes, l'esperança per a totes les famílies. Des de la Diputació estarem sempre al costat de les persones que ho necessiten, però no podria ser d'una altra forma, i al mateix moment voldríem que aquesta llum de l'antorxa que va passejar-se per tota la província de València siguera la llum de que aquestes persones, aquests xiquets i xiquetes pogueren tindre en el seu moment un diagnòstic certer i directe. Mateu.
Moltes ganes de començar i sobretot pel fi que és conscienciar a la gent que en Espanya existeix molta gent que necessita la nostra ajuda. Seran 1.800 quilòmetres que faré en 30 dies arrel d'uns 60 quilòmetres al dia. Com se fa això? Quin és el pla de... Bueno, córrer molt, caminar molt i posar-hi moltes hores als entrenaments. Fer el que m'agrada per ajudar a la gent. On està l'origen d'aquesta iniciativa? Conèixer una xiqueta d'enfermetats rares, i Maria, si no m'he res, fa 3 anys. Hem traçat 31 etapes de 60 quilòmetres, on l'autocaravana que vindrà amb mi donarà menjar, dormiré allí, és a dir, que serà com si fos un tour, una volta per la província de València. Sí, serà quasi 10 hores de caminata al dia. Caminar, córrer, a peu. El que puga córrer, correré, el que no, caminaré. Eso es que la gente pueda acompañarme y que también los partícipes de esa aventura ellos. Lo máximo que hice fueron 3 Ironman seguidos el año pasado, pero esta distancia nunca. Sí que he hecho Camino de Santiago en 15 días, pero eran 800, aquí son casi 1000 más. Vaig enllaçar 12 quilòmetres de nado, 740 en bici i 170 corrents en 4 dies.